La professora Regan és una investigadora científica amb un objectiu. Vol posar sota el microscopi tots aquells productes que s'anuncien com a descobriments científics. I es vol assegurar que tot el que diuen és veritat. Vol saber si al món de la publicitat ens podem refiar de la ciència. Ens podem refiar de la ciència? Perquè vol construir un empori màgic on tot faci exactament el que diu l'etiqueta. Clínica d'aprimament. Aquesta setmana analitza la indústria multimilionària de la pèrdua de pes. Ella mateixa farà de conillet d'Índies. Déu meu, quin horror! Dissenyarà un pla d'aprimament infal·lible. És increïble. 6 centímetres de cintura en un mes és moltíssim. Tastarà alguns dels productes més estranys de la indústria. És moca igualit. I desafiarà algunes de les marques més importants del mercat. No sé què pensar perquè no em permeten llegir els estudis que han fet. És correcte? La professora Regan busca productes amb una base científica sòlida que compleixin la promesa de mantenir-nos prims i sants per sempre més. Quins entraran a la clínica d'aprimament? La professora Leslie Regan ha dirigit durant 14 anys el Departament de Ginecologia i Obstetrícia de l'Hospital St. Mary. Hola, Patrick, sóc la professora Regan. Cada tractament i cada medicament que fan servir recolza sobre una recerca científica rigorosa. Avui porto els cabells fatal. Aquí les proves científiques no són paraules buides. El clip petit, sisplau. I ara la professora Regan vol aplicar els estàndards científics de l'hospital a la seva vida quotidiana. Com milions de persones, ella també ha lluitat amb el pes tota la vida i s'esforça per conservar la figura. Quan era adolescent estava grassa. I si has sigut una adolescent grassa, et consideres una persona grassa tota la vida. Sempre provava tota mena de dietes miraculoses que m'havien d'aprimar espectacularment en un parell de dies. I això m'ha influït molt a la vida. Té, reina, l'entrepà. Fins després. Ui, t'he tacat de pintallavis. Busca una dieta que garanteixi una pèrdua de pes de 4,5 quilos l'any. Vol esbrinar si les pastanagues són la panacea del menjar sa. I descobrir si les vitamines ens poden mantenir sants per sempre més. Però els primers de la llista són els productes per aprimar-se. Gairebé 2/3 de nosaltres tenim sobrepès i gastem 12.000 milions d'euros l'any per aprimar-nos. I el somni de qualsevol que es vulgui aprimar és fer-ho amb una simple píndola. Sembla que la professora Regan ha trobat una marca que sona molt convincent. Ha demostrat una espectacular pèrdua de pes en assajos previs. I com que té una mentalitat científica, vol demostrar la seva efectivitat amb un experiment que ha dissenyat ella mateixa. Han basat més de 1.000 píndoles per aprimar-se i ha reclutat 17 conillets d'índies humans amb molts quilos de més. Marc, sisplau, pots venir perquè et pesem i et mesurem? El 40% del teu pes corporal és greix. Et sorprèn? És moltíssim, oi? Això vol dir que cada dia carregues 32,3 quilos de greix. Estira't, sisplau. Faig dansa del ventre i m'agradaria comprar-me un vestit maco en comptes d'una tenda de campanya.
No els pot revelar la composició exacta de les píndoles, però se suposa que el producte és tan bo que estan disposats a intentar-ho. Vull donar la benvinguda a tothom i donar-vos les gràcies per participar en aquest experiment tan interessant. Es tracta d'una píndola de control del pes nova que encara no s'ha comercialitzat al Regne Unit. Vull que prengueu una píndola amb un got d'aigua 3 cops al dia. El més important és que durant el mes que prendreu les píndoles seguiu una dieta equilibrada i feu exercici regularment. I estic segura que perdreu pes. Adeu. La professora Regan creu que durant el pròxim mes pot aconseguir resultats miraculosos amb les seves píndoles màgiques. Mentrestant, vol fer un cop d'ull a la competència. Les píndoles per aprimar-se, que es venen sota prescripció facultativa, tenen una base científica sòlida. Però què passa amb les que podem comprar sense recepta? Tenim tanta fe en els remeis miraculosos que cada any s'estima que ens gastem 12 milions d'euros en píndoles i pagats. Alguns anuncien uns resultats increïbles. Però en què es basen aquestes afirmacions? La professora Regan ha demanat a alguns dels principals fabricants de píndoles per aprimar-se que li enviïn els estudis científics en què es basen. Mentrestant, el seu propi experiment amb les píndoles ja està en marxa i els primers resultats són espectaculars. He perdut 1,5 quilos o 2 quilos i estic més ferma, encara que no ho sembli. Em trobo més sana i més contenta. Els nens diuen que tinc el cul més petit. Quan prenc la píndola abans de dinar tinc menys gana. Quan acaba l'experiment, més del 70% dels voluntaris han perdut pes. Això és 1 quilo de greix. I tu gairebé n'has perdut 4. N'has perdut 4 com aquest. 4 d'aquests! Oi que és fantàstic? Tots semblen contents amb els resultats. 10 de vosaltres heu perdut pes. Això és el 77% del grup d'assaig, que es miri com es miri, és un gran resultat. Ara veurem si també somriuran quan sàpiguen el que s'han pres realment durant aquestes 4 setmanes. Les píndoles que heu pres, aquestes píndoles blanques tan ben presentades, no contenien cap ingredient actiu. Eren un placebo. Exacte. I el més interessant de tot és que encara que no contenien cap substància que us fes perdre pes, la majoria us heu aprimat. Algú s'ha enfadat amb mi? Ara sé que no haig de llançar els diners en píndoles per aprimar-me. Aquestes píndoles màgiques per aprimar-se, que han anomenat marca X, eren un placebo i no contenien cap ingredient actiu. Però els resultats han estat prou bons per llançar una gran campanya publicitària. Sembla increïble, oi? Realment funciona el poder de la ment sobre la matèria. El més sorprenent és que la majoria m'han dit que, d'una banda, l'aigua els feia sentir plens, però d'altra banda havien començat a vigilar la dieta i no picaven entre hores perquè havien de trobar-se amb el grup al cap d'un mes i volien quedar bé. Acosteu-vos, ens hem d'ajuntar una mica. Sisplau, tu posa't aquí. Si no, no hi sortirem tots. Obtenir uns resultats espectaculars amb un placebo ha estat tan fàcil que la Leslie encara mira amb més escepticisme el que prometen els medicaments sense recepta per aprimar-se. El que busco són proves científiques que em convencin que el que ajuda la gent a aprimar-se és l'ingredient actiu d'aquestes píndoles. La professora Regan havia sol·licitat els estudis científics que avalen algunes de les marques de medicaments per aprimar-se. En alguns casos no li han enviat res. L'Hipovine li ha enviat uns estudis que demostren que el seu producte s'uneix amb el greix, però no tenen cap assaig clínic que demostri que les seves pastilles provoquen una pèrdua de pes real. Ara bé, li han dit que a finals d'any planegen fer un estudi sobre la pèrdua de pes i la supressió de l'apetit, però de moment el producte no compleix les 3 normes bàsiques dels estudis científics segons la professora Regan. Norma número 1. Els resultats es publiquen en una revista científica prestigiosa. Norma número 2.
Les dades estadístiques demostren que els resultats són significatius i rellevants. En aquest cas, hi ha d'haver una relació clara entre l'administració del producte i la pèrdua de pes. I norma número 3. Les proves es duen a terme amb un grup control que pren un placebo per comparar-ne els resultats en més d'un estudi. Un estudi sí que va demostrar una relació directa amb la pèrdua de pes. Era per una pastilla d'herbes per aprimar-se anomenada Zotrim, que diu que té un efecte saciant. El doctor Trevor Jarman, director executiu de Nature Remedies Limited, l'empresa que fabrica el Zotrim, va accedir a reunir-se amb la professora Regan per parlar dels resultats. Professora Regan? Molt de gust. Gràcies per venir, sisplau. Passi i segui. L'estudi compleix la primera norma bàsica perquè es va publicar en una revista científica de prestigi. Però què passa amb la segona norma, les estadístiques que mostren la pèrdua de pes? Si no m'equivoco, a l'article no s'hi va incloure cap dada estadística. En aquest article no. Com és això? Jo no el vaig escriure, l'article. N'hauria de parlar amb els autors, però... Segur que s'ha fet la mateixa pregunta. Sí, i tant. I per aquesta raó vam demanar una anàlisi estadística independent. I què van descobrir? Es va arribar a la conclusió que les dades eren estadísticament significatives. Llavors no incloure les dades estadístiques va ser una equivocació, perquè són un argument a favor seu molt potent. Sí, és cert. No és gaire habitual no incloure les dades estadístiques als articles, però les anàlisis addicionals que van fer complien la segona norma de la professora Regan. La diferència a la pèrdua de pes entre el grup que prenia Zotrim i el grup control que prenia un placebo era estadísticament significativa. Però on creu que el Zotrim falla és en la conclusió de l'article. Aquí, a l'últim paràgraf, es diu que potser hi ha proves, però que cal fer més experiments. Aquest és un procediment estàndard a les publicacions científiques. Quan els investigadors troben alguna cosa molt interessant, solen dir que caldria fer més estudis. L'empresa ha fet més estudis, però cap compleix l'última norma bàsica, la participació d'un grup control que pren un placebo. No creu que fer un estudi controlat en placebo hauria estat molt més convincent? Haurien tingut molts més arguments? Hauríem estat molt més convincents en un món ideal. Però els estudis controlats en placebo solen ser molt cars i com a empresa petita que som tenim uns límits. Per la professora Regan, amb un petit estudi no n'hi ha prou. Li agradaria veure'l repetit i reproduir els resultats. Hi ha un sol estudi que demostra clarament els beneficis del Zotrim. Abans d'anar a comprar-ne, vull veure més estudis que m'ho demostrin. Si voleu comprar píndoles per aprimar-vos sense recepta, la professora Regan us vol donar un bon consell. Jo us recomanaria que els demaneu els estudis publicats que demostren la relació entre el producte i la pèrdua de pes. L'estudi de les principals marques de píndoles per aprimar-se no ha convençut gens la professora Regan. Fins que els estudis siguin més rigorosos, van fora. Com que no pot recórrer a les píndoles màgiques, ara buscarà la solució en les dietes d'aprimament. En aquesta societat que adora els famosos, ens pressionen per estar prims per totes bandes. En qualsevol moment, 1/3 dels habitants de la Gran Bretanya prova de perdre pes. La professora Regan busca una dieta amb base científica i per això vol parlar amb una investigadora de nivell. Avui es reunirà amb la doctora Susan Jebb, de la Unitat de Recerca de la Nutrició Humana de Cambridge. És una de les dietistes més prestigioses del Regne Unit. Estira't, posa't còmode. Sap que el secret de la dieta perfecta és en les calories. Ara ho demostrarà amb la participació de la professora Regan. Volem mesurar la teva taxa metabòlica mentre t'estàs aquí sense moure't. Això ens dirà quantes calories cremes mentre estàs estirada i relaxada. És una mica claustrofòbic, però m'aguanto. Una de les coses que em solen dir els pacients és que no poden perdre pes perquè tenen un metabolisme molt lent. Això és veritat o és un mite?
Bàsicament és un mite. La taxa metabòlica depèn sobretot de la complexió. Com més gran i robust, més elevada tendeix a ser la taxa. I quan ens fem vells, el metabolisme se sol alentir una mica. O sigui que quan em faig vella necessito menys calories per mantenir el llindar. Exacte. I això es nota sobretot quan arribem als 50 o als 60. Llavors comencem a veure una disminució més marcada. Durant 30 minuts, la professora Regan s'ha de mantenir completament quieta. És l'exercici més dur que ha fet en tota la vida. Mitja hora de pau i tranquil·litat. El que hem mesurat és que si et quedessis així tot el dia, perdries unes 1.300 calories. Si estiguessis totalment quieta un dia sencer. Sense fer res. Sense fer res. El que importa és la relació entre les calories que cremes, el que hem mesurat amb aquesta màquina, i les calories que ingereixes. Per exemple, si cada dia ingereixes 2.500 calories, però només en cremes 2.000, les 500 que et sobren les acumularàs a les reserves de greix. Cada dia. Cada dia. I 500 calories al dia és gairebé mig quilo de greix en només una setmana. Això és moltíssim. I vol dir que en un any em puc engreixar 25 quilos. La professora Regan ha descobert la clau de la pèrdua de pes, que es basa en un principi molt simple. Cremeu més calories de les que ingeriu. Però si tot es redueix a les calories, com és que hi ha tantes dietes que sembla que depenguin d'un ingredient màgic? La llista d'aliments miraculosos que ens fan perdre pes per art de màgia es renova constantment. A la dècada dels 20 ho van intentar amb greix de balena. Als 30 tenien la dieta del fenc. Als 50 la dieta dels cigarrets. Als 80 tot Hollywood menjava aranges i a Beverly Hills només menjaven fruita. La fi del segle va veure l'arribada de la dieta del coco, seguida de prop per la dieta del xarop d'arable. Al 2009 les dietes restrictives encara estan de moda. La professora Regan vol arribar al fons d'aquesta dieta restrictiva, la manera més ràpida i definitiva de perdre pes. Es tracta tan sols de les calories o hi ha algun ingredient màgic que ens aprima? Ara mateix, la dieta del xarop d'arable és una de les més populars. Diuen que l'estrella del pop Beyoncé va perdre 9,5 quilos en només 2 setmanes amb aquest mètode. I la professora Regan ha trobat una noia prou valenta per intentar-ho. És molt restrictiva en el que es pot veure i en el que no es pot veure. Erin Patterson ha de beure una barreja de suc de llimona, xarop d'arable, pebre de caiena i aigua mineral. Ha llegit que es pot arribar a perdre 1 quilo al dia perquè els ingredients tenen unes propietats especials. Ajuda a accelerar una mica el metabolisme. El xarop d'arable és molt bo pel cos. Durant 15 dies haurà de sobreviure amb 12 gots de la barreja al dia i cap aliment sòlid. Primer dia de la dieta. Ara em pesaré, però no vull saber quan peso. Vosaltres ho podeu mirar, però no m'ho digueu. L'Erin pesa 93,5 quilos. Durant els pròxims 15 dies, l'objectiu és baixar una talla com a mínim. La mare ve a visitar-me i fa un any que no em veu. Des de l'última vegada que ens vam veure m'he engreixat molt. Resistirà aquesta dieta extrema? Avui ho he passat molt malament. No puc fer res, estic molt cansada. M'he passat tota l'estona al sofà. No tinc gens de gana. És molt estrany, perquè no he menjat res des de divendres. No està malament. L'Erin s'ha posat a règim per tenir millor aspecte, però aprimar-se també és bo per la salut.
L'obesitat augmenta el risc de patir malalties cardíaques, accidents vasculars, càncer i diabetis. Fins i tot pot escurçar 7 anys la nostra esperança de vida. Però tot greix s'ha de considerar un assassí en potència? Per descobrir-ho, la Leslie haurà de revelar detalls encara més íntims a la doctora Jebb. Hola, Susan. Què farem avui? D'aquesta màquina en diuen una beina corporal i mesura la quantitat exacta de greix al cos de la professora Regan. Ara t'has de posar al banyador. Mare meva. Sembla que s'ha de posar una mica menys còmode. Com et trobes, Leslie? Una mica despullada. Posa-te'l i fica tots els cabells a dintre. Déu meu, quin horror. No ho suporto. La màquina mesurarà el volum del cos de la Leslie i a partir d'això la doctora Jebb en calcularà la proporció de greix. Sents una mica de claustrofòbia o estàs bé? Estic bé. Almenys pots mirar fora. No durarà gaire. Al cap de 3 minuts ja ha calculat la proporció de greix del cos de la Leslie. Què t'ha semblat? Primer deixa'm treure això. Ha estat una experiència molt estranya, amb tots aquests sorolls que venien del darrere, per aquí, per allà i per allà. Les dades mostren que tens 16 quilos de greix. 16 quilos? 16 quilos no és tant. Això vol dir que una mica menys d'una quarta part del teu cos és greix. I què fa tot aquest greix? De fet, el greix té un paper molt important en el metabolisme. A vegades el descrivim com un dels òrgans endocrins més importants del cos, perquè contínuament produeix O sigui, hormones. que aquest greix que està distribuït sota la pell, al voltant dels òrgans, a dintre de la panxa, tu el veus com un sol òrgan, un òrgan. Exacte, I és un òrgan molt important pel metabolisme. això mateix. No m'esperava que una quarta part de mi fos greix. Uns trossets aquí i allà, sí, però una quarta part no. Malgrat la reacció de la Leslie, no tot el greix corporal és dolent. Ens proporciona una reserva important d'energia i ens manté calents. Però on s'acumula és la clau del seu efecte beneficiós o perjudicial. Ara el que farem serà mesurar el greix visceral, el greix intern que tens a la panxa. El que envolta els meus òrgans. Exacte. Estira't a la llitera, amb el cap cap aquí. Ara mouré això per la panxa. El greix del tronc. Per què és tan perillós per la salut a llarg termini? El greix a l'abdomen és molt actiu metabòlicament. Produeix tota mena d'hormones i altres proteïnes que tenen un gran impacte en el metabolisme del cos. Aquest greix està directament relacionat amb la probabilitat de desenvolupar malalties cardíaques o diabetis. Em dóna una mesura de 2,5 que és extremadament baixa. És en moments com aquest que la professora Regan està encantada d'haver-se conegut. Però com se'n surt l'Erin amb la dieta? Ha arribat a la meitat del programa de dieta restrictiva amb xarop d'arable i les coses es comencen a posar lletges. Si haig de ser sincera, la veritat és que avui em sento com una merda. I aquesta nit he dormit fatal. He begut un parell de coses i he menjat una mica, però molt poc. Francament, no sé si encara puc dir que estic a dieta. Les dietes es fan molt dures, oi? Agafar quilos és tan fàcil, però perdre'ls és tan difícil. Malgrat alguna recaiguda, l'Erin ha aconseguit arribar al final del programa. Creus que has perdut pes? Déu meu, espero que sí, després de totes aquestes maleïdes llimones. Per sort per l'Erin, la dieta restrictiva ha anat bé. Ara tampoc vull mirar, però vosaltres sí que podeu. Ha passat de 93 quilos i mig a 90 quilos i mig en tan sols 15 dies. Està prou bé. És més d'1 quilo. Sí, estic força contenta. Però no és gens sorprenent. Ha sobreviscut amb només 500 calories al dia, menys de la meitat del que la professora Regan cremava estirada sense fer absolutament res.
Restringir radicalment les calories és la clau d'aquestes dietes. Agafar quilos és tan fàcil. Les dietes restrictives fan el que prometen. A curt termini es perd pes, però no hi ha cap prova científica que demostri que la pèrdua de pes es mantingui a llarg termini. Estic farta d'aquesta dieta. En principi, qualsevol pot perdre pes menjant 500 calories al dia a partir de gairebé qualsevol aliment, si són capaços de no saltar-se la dieta. Però aquí, el principal problema és que, a menys que siguem capaços de canviar el nostre estil de vida, durarà poc temps, ho passarem malament i després tornarem a guanyar pes molt de pressa. Si vols tenir la talla 40, has de menjar com una talla 40 durant tota la vida. Totes les dietes, des de la dieta Atkins fins a la del xarop d'arable, passant per la dieta de la sopa de col, només funcionen per una raó. Mengem menys calories de les que cremem. Hi ha cap dieta digna d'entrar a la clínica d'aprimament de la doctora Regan? He trobat molts estudis que demostren que una dieta sana i fer exercici regularment produeix una pèrdua de pes a llarg termini. De fet, hi ha més de 1.000 articles científics en aquest sentit. Els llibres i els productes de dieta, si funcionen, són la mateixa història de sempre amb un embolcall nou perquè ens hi deixem els diners. I el millor d'aquest consell és que és de franc. I la resposta de la ciència sobre la pèrdua de pes és sorprenentment senzilla. Es tracta de fer petits canvis en la ingesta de calories. Si prescindim d'un caprici al dia, com per exemple una pasta, podem perdre 4,5 quilos de greix en un any. Si prenem una magdalena light i un cafè amb llet desnatada, ens podem estalviar 293 calories al dia, que són uns 15 quilos de greix en un any. A la clínica d'aprimament de la professora Regan només s'accepten dietes amb base científica. Les dietes restrictives no hi entren, perquè no ens mantenen la figura ideal per sempre més. Però les bambes, la fruita i la verdura hi ocupen un lloc destacat perquè l'exercici regular i el menjar sa ens mantenen en forma. Què fas per sopar? Llevar-lo al forn. Menjar una dieta equilibrada és la clau per una vida sana. No sé com em quedaran, és el primer cop que els faig així. La Leslie, com la majoria de nosaltres, només pot passar temps a la cuina durant els dies de festa. Però, com sempre, els genis del màrqueting han trobat la manera d'ajudar-nos a menjar bé cada dia perquè han desenvolupat un ventall de productes que asseguren que ens mantenen sans sense cap esforç. Però en aquest cas, què volen dir paraules com valor nutritiu o extra light? Tots pensem que els productes baixos en greix són més sans i per això han generat una indústria multimilionària. I les receptes dels productes baixos en greix són secrets industrials molt ben guardats. Per decidir si valen els diners que en paguem, la professora Regan ha d'estudiar aquestes receptes màgiques. I ha aconseguit que la deixin entrar en un laboratori molt secret. Aquí, 150 experts en nutrició i 70 tastadors professionals investiguen la manera de fer productes de tota la vida de maneres noves i meravelloses. Han permès que la Leslie entri al seu quarter general perquè vegi com neix un producte baix en greix. L'Alice Peck és experta en maionesa. Cada any els britànics es gasten gairebé 120 milions d'euros en aquest producte. La maionesa normal és pràcticament tot greix, un 70%, o sigui que no ens ha de sorprendre gaire que en vulguin eliminar l'ingredient culpable. Em sento ridícula. Primer, l'Alice li recorda el sabor de l'autèntica. Ja està feta. Com pots veure, té una textura molt espessa. Entesos? La tastem? Sisplau, endavant. Que bona. Ja sé que si les meves papil·les els agrada, és sobretot perquè té moltíssim greix. És molt rica i cremosa.
El primer que farem ara és mostrar-te quin aspecte té la maionesa si li traiem literalment tot el greix. Em puc tastar una mica més d'aquesta? És boníssima. Però no te'n mengis tot el pot. Si creieu que l'únic que cal és treure'n tot el greix, ara veurem que no és tan fàcil. Si li traiem el greix, l'hem de substituir amb aigua. Comparada amb l'altra, és molt líquida, oi? Mireu, Això no es pot untar en un entrepà. no té res a veure amb l'altra. Quan es treu el greix d'un producte, un dels principals problemes és la pèrdua de volum que té a veure amb la textura. I hem de trobar alguna cosa que faci que la textura s'assembli a la de l'original. Per transformar aquest moc aigualit en maionesa baixa en greix, hi ha 2 ingredients màgics. En primer lloc, el midó. Molt midó. Molt midó. Aquest ingredient és el que li dona la textura espessa que ens agrada. Però com que no s'acaba d'assemblar del tot a l'original, hi afegim goma xantana, que hi afegeix viscositat i li dona cos. S'extreu d'un bacteri. Saps quan l'enciam es podreix a la nevera i queda tot llefiscós? Doncs aquest enciam llefiscós és la goma xantana. Sembla increïble. Midó i moc d'enciam llefiscós. Ara veurem si les papil·les gustatives de la Leslie estan tan qualificades com ella. Podrà distingir la maionesa baixa en greix? Primer, la maionesa més lleugera amb un 38% de greix. No n'estic segura. Té un gust com una textura polsosa. Després, el substitut sense greix. Aquest moc aigualit. I, finalment, la maionesa sencera amb un 70% de greix. Crec que l'última és la baixa en greix. L'última era la que té un 70% de greix. Enhorabona, heu perfeccionat el procés. Ben fet. La ciència que hi ha darrere de la maionesa baixa en greix ha aconseguit enganyar la professora Regan. Però la versió lleugera encara té un percentatge altíssim de greix, un 38%, una quantitat molt considerable. I greix equival a calories. Crec que molta gent es pensa que com que és baixa en greix, és baixa en calories. Però no sempre és així, oi? No, no sempre és així. Una de les coses que provem de fer a la indústria és baixar tant les calories com el greix. Però si en treus el greix, hi has de posar alguna altra cosa, i a vegades això implica que tornem a posar-hi calories. Com que la maionesa més lleugera encara té un elevat contingut de greix, no es pot etiquetar com un producte baix en greix. Els departaments de màrqueting han de fer servir paraules com reduït o extra light. Si voleu comprar un producte baix en greix, us heu d'assegurar molt bé que enteneu el que posa l'etiqueta. Els productes amb el greix reduït o extra light poden arribar a contenir moltíssim greix, fins un 40%. Si voleu una opció verdaderament baixa en greix, heu d'escollir productes que tinguin un 3% de greix o menys. O encara millor, un producte lliure de greix que en conté un 0,5%. Com a conclusió, la professora Regan ha desenvolupat una norma bàsica per als productes baixos en greix, i tot es redueix a les calories. Quan compreu productes baixos en greix, mireu bé les calories que contenen i assegureu-vos que la versió baixa en greixos no té més calories que la versió amb tot el greix. Els productes baixos en greix passen al tall i entren a la clínica d'aprimament científicament comprovada de la professora Regan, però només aquells verdaderament baixos en greix, amb un 3% o menys. De moment, els productes baixos en greix són els únics que satisfan els estàndards de la nostra professora. No ha trobat cap cura miraculosa per aprimar-se ni en forma de llibre, de dieta o de píndola. Però encara hi ha un últim camp que vol investigar. Els artistes i els famosos en general s'han adherit en massa a les dietes macrobiòtiques o només mengen aliments crus. Molts de nosaltres també creiem que la verdura fresca és al capdamunt de la llista d'aliments sants. Però el menjar fresc i cru és la clau del nostre benestar? Doncs resulta que la qüestió no és tan senzilla. Per arribar al fons de la qüestió, la Leslie haurà de començar amb la humil pastanaga. Hola, Leslie, encantat.
Richard Fox treballa a l'Institut de Recerca Alimentària i la professora Regan l'ajudarà a fer un experiment molt curiós. En Richard és l'orgullós propietari del primer model d'estómac mecànic del món. El model està dissenyat per digerir tot tipus d'aliments. Per exemple, un bistec amb patates fregides, peix, sopa... Fins i tot li podem donar un refresc amb gas. Tots hem sentit moltes vegades que el menjar cru és més nutritiu que els aliments processats. Alterar el seu estat natural, enllaunant-los, congelant-los o pasteuritzant-los, se sol veure com una cosa dolenta. Pelarem unes pastanagues i les mastegarem. Per descobrir si és veritat, la Leslie ha estat degradada a ajudant de laboratori. N'agafem algunes... A veure, ja tens... Ja vas per la quarta. Quantes pastanagues ens haurem de menjar avui? N'haurem de mastegar una o dos cadascun. No són gaire grosses, oi? Home, si tu ho dius. En Richard vol descobrir si preparar les pastanagues de maneres diferents, com ara bullir-les o fer-ne un puré, afecta la quantitat de nutrients que el cos pot absorbir. Tu la grossa i jo la petita. La segona que agafis que sigui grossa. Això és l'escopidora, oi? Sí, exacte. I ara què haig de fer, Richard? L'estómac mecànic ha de rebre les pastanagues tal com les rebria un estómac de veritat. Mastegar-les i escopir-les en un got és l'única manera de preparar la mostra. Que elegant. La veritat és que no és gens fàcil. Normalment, en Richard no es pot permetre el luxe de tenir una ajudant tan glamurosa. Li interessa un nutrient en particular, el beta-carotè, que fa que les pastanagues siguin de color taronja. Són molt gustoses. El cos transforma el beta-carotè en vitamina A. Que elegant. La veritat és que no és gens fàcil. Tota la vida m'han dit que no s'ha d'escopir, i ara ho faig a la tele. Unes 1000 mastegades després, la mostra ja està preparada. Molt bé, cap a dintre. El model està dissenyat per treballar en temps real, des d'uns minuts per un got d'aigua fins a 3 o 4 hores per un àpat amb molt de greix. El reprogramo. Al cap de 12 minuts, les pastanagues mastegades han passat a través de l'estómac mecànic. I això és el que en queda, el material. Ara s'afegeix un oli a la mostra que canvia més o menys de color segons la quantitat de beta-carotè que s'hagi alliberat. Com més fosc sigui l'oli, hi ha més beta-carotè disponible perquè el cos l'absorbeixi. La mostra de pastanagues crues es compara amb altres maneres de processar aquesta verdura, bullida o bullida i triturada. Els resultats no són els que esperava la professora Regan. Això és la pastanaga crua mastegada. L'oli és groc clar i d'això en traiem un 5% d'absorció de beta-carotè. Això és el que en traiem. Si passem a la pastanaga bullida mastegada, Aquestes. és molt més fosc, en traiem molt més beta-carotè. O sigui que bullir la pastanaga, estovar-la i fer que es digereixi més fàcilment, augmenta la quantitat de beta-carotè que podem absorbir. De fet, podem treure al voltant del 60% del beta-carotè de les pastanagues bullides i de les pastanagues bullides i triturades fins al 90%. Això indica que com més petites siguin les partícules, com més les triturem, més beta-carotè podem absorbir. I jo m'he passat tota la vida pensant que les pastanagues s'han de menjar crues. Crues són molt bones, però no en traiem gaire beta-carotè. En traiem 10 vegades més amb les pastanagues processades. Però durant la cocció podem destruir altres nutrients. Quina és la solució? A vegades és millor el menjar fresc i en altres circumstàncies és millor el menjar processat. El missatge de fons és que hem de menjar de tot. No evitem els aliments processats, perquè per alguna raó tenen una mala imatge. Mengem una combinació de totes dues coses. La professora Regan té prou informació per donar el seu vistiplau als aliments processats? Malgrat aquesta mala reputació, alguns aliments processats, com la verdura en llauna i els pèsols congelats, passen el test. Però tan sols aquells baixos en sal i en sucre. Hi ha un últim producte que la professora Regan vol a la seva clínica d'aprimament ideal, la pedra filosofal de la salut.
les vitamines. Tenim on triar, fileres i fileres i més fileres. Al Regne Unit es calcula que uns 20 milions de persones prenen suplements vitamínics, un mercat que mou 400 milions de lliures l'any. Multivitamines, vitamines masticables amb més de 20 micronutrients. Molts pensem que si les prenem no cal que patim pel que mengem. Creiem que ens reforçaran el sistema immunitari i faran que tinguem una pell resplendent i uns cabells brillants. Però existeix el suplement ideal? Omega 3 i omega 6 plegats amb llavors de cassís. Llavors de cassís? Que curiós. No m'havia donat mai que tenen llavors. És possible que les píndoles de vitamines siguin la resposta a les deficiències de la dieta? Jo no he entès mai per què ens hem d'empassar totes aquestes pastilles de vitamines. Crec que si fem una dieta equilibrada, obtenim totes les vitamines que necessitem dels aliments. La Leslie vol saber si prendre suplements és realment necessari i ha reclutat 2 fans de les vitamines. La Lucy Andrews fa 15 anys que en pren. La Josephine Watson n'ha pres pràcticament tota la vida. Prenc vitamina A, una al dia. Prenc vitamina B6. Prenc vitamina C, 1.000 mil·lígrams, zinc. Vitamina D, vitamina E, 200 mil·lígrams. Prenc vitamina del grup B, carmarià. Oli d'onagre i oli de llinosa. Prenc vitamines perquè és possible que la meva dieta tingui carències en algunes àrees i espero que els suplements compensin aquest dèficit. Fa molts anys que em prenc i no em poso malalta mai. Fa 20 anys que treballo al mateix lloc i no he tingut cap baixa per malaltia. Entre totes dues prenen més de 90 píndoles de vitamines cada setmana. Però realment les necessiten? Per esbrinar-ho, la professora Regan els fa notar en un diari absolutament tot el que mengin i el que beguin durant 4 dies. Cada mos i cada cullerada fins a l'últim glop de te. Si la seva dieta té cap dèficit de vitamines o minerals, els diaris ho mostraran. La doctora Alison Lennox és experta en nutrició i n'ha analitzat els resultats. Les conclusions són molt interessants. Si ho comparem amb la quantitat que el cos necessita de cadascuna d'aquestes vitamines i aquests minerals, la teva dieta te'n proporciona de sobres. Què et sembla? Em sorprèn molt. Em pensava que els aliments que menjo no tenen tots els minerals i les vitamines que necessito. La Lucy també obté tot el que necessita del que menja. I pel que fa a algunes vitamines, n'ingereix molt més de la dosi diària recomanada. Pel que fa a la vitamina A, en prens gairebé 5.000 micrograms al dia i la quantitat que necessites és d'uns 600 micrograms. És molta més de la que necessites. Vols dir que no hauria de prendre el suplement de vitamina A? No et fa cap falta, perquè, com pots veure, ja en prens prou. La Josephine pren 5 vegades la quantitat diària recomanada de vitamina C només amb la dieta. Prens un suplement de vitamina C? Sí, en prenc molta, 1.000 mil·lígrams. I què creus que et fa, això? Tinc entès que la vitamina C és un antioxidant. Crec que m'ajuda a equilibrar parts de la meva dieta que estan desequilibrades. És per compensar. Entesos. Però en prens moltíssima, amb el menjar. Sí, però no fa mal, oi? En puc prendre tanta com vulgui. No n'estic segura d'això, però el més probable és que cada dia l'excretis. És llançar els diners per l'aigüera, oi? De fet, sí. Entesos. I quants diners ha llançat per l'aigüera durant els últims 15 anys? No pot ser. Són molts diners. És un creuer de luxe. De debò? A partir d'ara no em veuran tan sovint a les botigues de dietètica. No m'anirien malament els diners. Els hauria de demanar que me'ls tornin. Els suplements són beneficiosos en alguns casos. La professora Regan sap que donar àcid fòlic a les dones embarassades té una base científica sòlida al darrere.
Però si estem sants i fem una dieta equilibrada, quin servei ens fan les vitamines? O són llençar els diners? La Leslie volia plantejar la pregunta directament a Vitabiòtics i altres dels principals fabricants de suplements vitamínics, però no hi va tenir accés. Finalment, va trobar alguns representants de la indústria que van accedir a respondre a les seves preguntes. Menjo molt bé i sóc una persona sana. Hauria de prendre cap suplement? Depèn de la bondat de la dieta. Com que no deu ser perfecta cada dia, per què no prendre un suplement? Jo diria que sí, jo en prenc. Per què? Perquè crec, i també en el meu cas, que és com una mena de pòlissa d'assegurança. Avui dia el problema que tenim és que el menjar no té els nutrients que hauria de tenir. La gent té molts aliments, però no són els adequats. Jo diria que primer de tot la dieta. Però hi ha un dèficit nutricional a la població i per això un suplement amb dosis baixes dissenyat per suplir aquest dèficit és segur i és beneficiós. Però també ha convidat dos representants independents del sector acadèmic que no estan d'acord amb el que han sentit. Un suplement no pot fer que una mala dieta es transformi en una bona dieta. La fruita i la verdura ens donen tot un ventall de nutrients que no es troben al suplement purificat. I encara més, creuen que els suplements d'algunes vitamines més aviat ens poden perjudicar. Hi ha prou estudis que mostren que una sèrie de vitamines i minerals poden tenir efectes adversos greus. O sigui que són perjudicials. Sense cap mena de dubte, poden ser perjudicials, sobretot a grans dosis. Però molta gent pensa, com que no em poden fer mal, per si de cas me'ls prenc. Un estudi va investigar el benefici potencial de prendre 1.000 mil·ligrams al dia de vitamina C per a les dones embarassades. Les conclusions van ser alarmants. No es va detectar cap tipus de benefici al grup que va prendre el suplement de vitamina C i hi va haver un augment en la incidència de parts prematurs. I després es va fer un altre estudi que demostrava el contrari. Aquest és el dilema que tenim. És un camp de mines. Hi ha perills associats a la ingesta de dosis elevades i hi ha perills greus associats a la ingesta de dosis elevades. Aquesta qüestió es va respondre fa 5 anys. L'Agència de Seguretat Alimentària va reunir un grup d'experts. Van passar 2 anys estudiant les dades i no van retirar res del mercat. No hi va haver cap problema greu. Hi ha beneficis i hi ha riscos. La gent s'ha d'informar per triar amb coneixement de causa. Els suplements són segurs i poden ser beneficiosos. Jo diria el mateix, sempre que en prenguem dosis moderadament baixes. Ha quedat clar que els suplements vitamínics no són totalment inofensius. Gràcies a tots per contribuir a la sessió d'aquesta tarda i a aquesta discussió tan estimulant. Gràcies. Tot i que els suplements poden beneficiar la gent amb problemes de salut, s'ha demostrat que existeixen riscos potencials per a altres grups de gent. Si esteu sans i voleu prendre un suplement, us heu d'informar de l'efecte que tindrà aquest producte en particular. Per això la professora Regan ens dona un consell molt important. Si voleu comprar vitamines, demaneu que us ensenyin els estudis que demostren que són beneficioses, tant si s'han dut a terme en persones malaltes com en persones sanes. I doncs, els suplements vitamínics queden a dintre o van a fora? Si esteu sans i seguiu una dieta equilibrada, van fora. La professora Regan ha acabat aquesta recerca científica. Ha creat una clínica d'aprimament on es dispensen productes comprovats científicament. Ha trobat una dieta que ens ajuda a estar en forma, sans i prims tota la vida. Aliments que ens ajuden a disminuir el risc de patir malalties i ha desemmascarat productes que prometen coses que no poden complir. Tots voldríem trobar una manera fàcil i ràpida per mantenir-nos prims i sans, però malgrat tota la recerca que hem fet, no he trobat cap mètode màgic. L'única manera científicament comprovada és menjar bé i fer exercici regularment. O sigui que si algú us ofereix una cura miraculosa, demaneu-li les proves científiques i si sembla massa bona per ser veritat, probablement és mentida.